a través d'anar madurant i anar coneixent Jesucrist, jo m'he trobat amb una persona a la meva vida que m'ha fet veure les coses de manera diferent. M'ha donat una altra esperança, una alegria, una estimació pels altres més tal com són, un admetre a l'amor dels altres, les seves limitacions, i a mi m'ha donat una esperança. I quan he tingut moments de que tot m'hauria semblat que no valia la pena, que jo sola no me'n sortia, doncs no sé per què, però he tingut aquesta força que m'ha dit sí que es pot, que val la pena, que Déu t'estima i que tu estimes els altres. I a mi a dintre, això no vol dir que no sempre m'hagi anat tot bé, que no hagi tingut dificultats, que no m'enfadi, però sé que aquest amor de Déu em dona una força especial i em dona una alegria especial.